Doncs avui he tingut el plaer de moderar aquesta sessió, juntament amb la doctora Blanca Paniagua i el doctor Joan Romeu, que han realitzat dues ponències enfocades a resoldre la pregunta de si cada cop fem menys cirurgia periodontal als nostres pacients. Hem pogut veure dos punts de vista diferents per respondre a aquesta pregunta. En aquest col·loqui debat d'avui hem parlat sobre la periodontitis i de quina manera l'hem de tractar per aconseguir estabilitzar la malaltia. Principalment hem fet un recorregut per les diferents fases de tractament basant-nos en les pràctiques de guia clínica i parlant sobre el pas 1, pas 2, pas 3 i finalment la teràpia de suport periodontal. El tratamiento quirúrgico ha disminuido porque ha aumentado muchísimo la población de periodoncistas, primero de todo. Luego ha aumentado muchísimo la información en los pacientes que saben mucho más de su salud de las encías y realmente los implantes también nos ha quitado mucha parte, pero la verdad es que al final lo más importante es que la boca esté sana y un buen mantenimiento de por vida. Aquesta formació jo crec que aporta un gran valor perquè la periodontitis, com bé tots sabem, és una malaltia altament prevalent a la nostra societat, amb una gran repercussió a nivell estètic, sistèmic, funcional i en la qualitat de vida dels nostres pacients, i saber com tractar-la sempre tenint el pacient en el centre jo crec que és de gran utilitat per als nostres col·legiats i col·legiats. El que hem volgut transmetre o fer arribar als col·legiats és la importància de prevenir, de diagnosticar precoçment la malaltia periodontal i de saber quins són els passos per tractar-la correctament. A los que sean periodoncistas les aporta la base científica y clínica de muchos años de experiencia. A los dentistas se les informa de que la salud periodontal es básica para que ellos puedan hacer sus tratamientos y se ha de hacer todo en bocas sanas. Y esto es lo más importante que tienen que saber.